De la primera part de l'exposició que ha fet sobre el tema del dèficit dels pressupostos, ara no recordo exactament com ho ha dit, però m'ha semblat entendre que per sota del 2% no es veuen acord de fer uns pressupostos que respectin l'estat del benestar. He dit de dues fórmules, no per sota del 2% o sempre per sobre del 2%. Per tant, no baixarem del 2% i la mesura que es pugui, més. Saben vostès que des del govern, des dels partits que donen suport al govern, hem parlat sempre que un terç d'aquest dèficit ha d'estar atribuït a les comunitats autònomes. El terç, si fem els números, és el 2,1%. Per tant, quan parla del no per sota del 2% o per sobre del 2%, doncs estem parlant d'aquesta xifra a la qual nosaltres, s'ha reiterat també per part de persones dirigents de Convergència i Unió i del propi govern de la Generalitat, nosaltres no podem i no volem fer un pressupost perquè estaríem afectant molt directament el que és aquesta capacitat del nostre país i afectant les estructures de l'estat del benestar. En aquest sentit, seguir manifestant aquesta voluntat de que hi hagi aquesta permissivitat de l'estat en funció també d'unes realitats molt tossudes. Nosaltres, ningú pot posar en dubte la capacitat d'estalvi que ha tingut la Generalitat, els esforços que el govern de la Generalitat ha fet en els últims 2 anys, el que no es pot permetre és que el govern de la Generalitat cometi irresponsabilitats a l'hora de plantejar i de fer un pressupost que no sigui viable i que afecti, com deia, l'estat del benestar. Per tant, també demano a totes aquestes veus que estan reclamant que presentem els pressupostos de la Generalitat, que els pressupostos cantables per tot cap baix. Nosaltres volem presentar els pressupostos, però hi ha 2 condicions que han de ser ben clares. La primera és que hi hagi aquesta flexibilització del deute que ens permeti fer pressupostos no per sota del 2%, i a partir d'aquí que hi hagi suport parlamentari. Per tant, també faig una crida a aquestes forces polítiques que volen comprometre's tant amb el pressupost del nostre país, que també vulguin ajudar a aprovar aquest pressupost, donant el seu vot afirmatiu o plantejant el seu suport parlamentari en els pressupostos. Perquè d'altra manera no es podria entendre. Ja he dit abans que el Partit Popular està fent una carrera a veure quin dirigent del Partit Popular dona menys diners a Catalunya. La senyora Sánchez Camacho està parlant de l'1,8, el senyor Millor parla de l'1,5, i a partir d'aquí podem tenir més sorpreses en els propers dies. Per tant, deixin de jugar amb els números. La interlocució és entre el conseller d'Economia i el govern de l'Estat, el senyor Montoro. Altrament també els 2 presidents òbviament també tenen aquesta capacitat, però a partir d'aquí els partits, i en aquest cas en concret el Partit Popular, el que fa és distorsionar el debat sobre els pressupostos que nosaltres, com deia, volem presentar. Dissabte el ministre Montoro va deixar clar que estaria per sota del 2%, per tant, si no hi hagués acord, es plantegen una pròrroga? La qüestió és aquesta, és que nosaltres no plantejarem, no pensem, ni volem, ni podem fer pressupostos amb unes xifres que no ens permetin garantir l'estat del benestar. En aquest sentit, si no podem tenir aquesta xifra, una xifra que permeti garantir salvar l'estat del benestar, nosaltres, òbviament, no presentaríem pressupostos. I, per tant, la pròrroga és una opció? La pròrroga, en aquest moment estem en pròrroga. Però seguir-la més enllà del mes de juny, per exemple? Si no hi ha solució amb els números que ens permetin fer aquests pressupostos, òbviament no serà així. Jo no tant ho vinculo amb el tema dels números de les xifres, sinó el que és realment la capacitat d'un país de poder tirar endavant. I si no som uns pressupostos una mica dignes, nosaltres no podrem fer-ho. Comentava dels suports parlamentaris. En aquest cas, avui el Oriol Junqueras ha dit que no garantitza tampoc el suport d'Esquerra als pressupostos amb un dèficit del 2%. Jo torno a apel·lar, hi ha un compromís i un acord parlamentari entre Convergència i Unió i Esquerra Republicana. Demano compromís en les coses signades i demano responsabilitat, però insisteixo, no només Esquerra, que va signar l'acord amb nosaltres, sinó també els altres partits. I per tant, jo em mantinc i vull pensar, i a més faré tot el que pugui perquè Convergència i Unió compleixi tots els compromisos signats amb Esquerra Republicana o amb qualsevol altre. I per tant demano també la mateixa responsabilitat als altres i estic segur, a més, que s'exercirà aquesta responsabilitat i que, per tant, en la mesura que es compleixin aquelles 2 condicions, òbviament, la de la flexibilització i la del suport parlamentari, doncs el país tindrà pressupostos. Hi ha una cosa que no entenc molt bé, perquè si l'escenari de pròrroga tot l'any és prorrogar tot l'any 0,7, un 0,7 és pitjor que un 2 o que un 1,8.
avui. No, aquest dematí el conseller Mascolell ha estat en una entrevista a un mitjà de comunicació i ha dit que nosaltres adaptarem, el govern de la Generalitat adaptarà l'actual pròrroga a l'1,2, perquè és el sostre que avui per avui dona l'Estat, al marge de no tancar aquesta pàgina, sinó d'intentar seguir negociant amb l'Estat a través del diàleg, a través d'aquest consens i aquesta voluntat de consens. Per tant, en aquests moments, aquest dematí el conseller Mascolell ha fet aquestes declaracions amb aquest compromís. Però la pregunta seguiria sent la mateixa. Seria pitjor fer uns pressupostos amb un 1,2 que no pas, per exemple, amb un 1,5. Sí, però en la mesura que nosaltres no puguem complir el compromís d'intentar garantir i vetllar per l'estat del benestar, qualsevol xifra que donin vostès que no permeti això, doncs nosaltres ens impedirà fer i formular els pressupostos de la Generalitat. Per tant, hem de veure quin és l'acord final a què es pot arribar entre el conseller d'Economia i el ministre Montoro o amb els respectius presidents i a partir d'aquí decidir si nosaltres podem assumir aquest cost des del punt de vista d'aquest volum de pressupost que ens permeti fer això. Aquest és el repte que tenim ara, però insisteixo, jo crec que el que s'ha de fer és deixar parlar, deixar dialogar, intentar buscar aquesta viabilitat de l'acord a través del diàleg i del consens, no distorsionant-lo, intentant contaminar-lo com algunes forces polítiques i persones estan fent en aquests moments. I si realment al final no s'aconsegueix aquest objectiu del 2,1%, quin és el pla, quina serà la solució? Manteniment de l'estat del benestar no hi ha solució. O sigui, nosaltres tenim pròrroga pressupostària o tenim alguna flexibilització del dèficit que ens permeti tenir aquesta capacitat de fer uns pressupostos que mantinguin l'estat del benestar o no hi haurà pressupostos. Aquest és el repte. A partir d'aquí hem d'esperar una mica a veure què diuen els consellers, ministres respectius al respecte. Llavors, perquè entenc, si finalment l'objectiu de dèficit és, per exemple, l'1,5, el decret de pròrroga s'adaptarà a l'1,5, si és oficialment el juny aquesta xifra. Això quan passi, segur que donarem puntual informació, però de moment que no ha passat, jo amb 0,7 el que va dir l'Estat, avui el que diu l'Estat és el 1,2, el conseller d'Economia, que és el que li correspon fer aquesta concreció, diu que el dèficit, la pròrroga pressupostària, s'adaptarà al 1,2 i a partir d'aquí jo crec que hem d'estar el que es vagi avançant en les converses. També condicionant les converses, jo crec que igual que fem una crítica al Partit Popular de que per mi estan contaminant i estan intoxicant aquestes converses, jo crec que tant per nosaltres el que demanem és que hi hagi una possibilitat de que l'Estat ens permeti fer pressupostos dignes des del punt de vista del manteniment i de la preservació de l'estat del benestar i aquest és el nostre objectiu. Nosaltres el que fem és donar suport a aquelles persones que vulguin realment negociar, parlar i dialogar per fer possible que els pressupostos de la Generalitat siguin els pressupostos que permetin aquest objectiu de l'estat del benestar. Quan se vagin produint més, fixi's vostè que del 0,7 a l'1,2 han passat molts mesos també, que se sap, que deien, doncs avui el conseller d'Economia ha fet aquest compromís, doncs any més rebent que és qui a qui li correspon prendre aquestes decisions. Ara, políticament, nosaltres què defensem? Doncs que això és una democràtica, políticament creu que el dèficit al qual l'Estat ha de flexibilitzar no pot estar, ha de ser per sobre del 2 o no pot estar per sota del 2. Una pregunta Molt bé. una altra cosa a veure respecte al conflicte que s'ha generat pel senyor Tiani. M'agradaria saber la posició d'Unió Democràtica respecte a si realment hi veieu un vincle més o menys directe amb el seu suport a una plataforma vinculada a Convergència Democràtica, pel fet que hagi decidit obtenir aquesta expulsió, o no hi veieu relació? Bé, jo no conec ni l'informe del CNI ni els detalls concrets d'aquest fet que vostè em comenta. En qualsevol cas, el que sí que crec que tinc clar és que una persona per ser sobiranista no pot ser expulsada d'un país. Aquest és un país democràtic on la llibertat d'expressió està garantida per totes les lleis fonamentals per entendre'ns i per tant no puc entendre que hi hagi una expulsió pel fet de ser sobiranista. Insisteixo, no conec més detalls i conec l'informe, per tant també qualsevol opinió al respecte estaria poc fonamentada i no la voldria exercir. En qualsevol cas no es pot fer fora d'un país amb una persona, en aquest cas no es pot fer fora ningú de Catalunya per ser i per exercir el seu anhel sobiranista. Però això és el cas, és a dir, Convergència Democràtica diu que està passant això per això. Ja, però Convergència Democràtica ha de tenir més informació que jo. Si jo ara fes una declaració dient que etcètera i no la tinc, doncs no m'ajudaria en res, no? Per tant, jo dic i afirmo, no té sentit que s'expulsi una persona d'aquest país, de Catalunya, per ser sobiranista. A partir d'aquí, insisteixo, si no conec l'informe del CNI, no conec si Convergència Democràtica té més informació o no, jo voldria quedar-me en aquestes declaracions.
Molt bé, doncs moltes gràcies. Castellà, sisplau.